El dia a dia és trepidant perquè hi ha molt de treball que fer, hi ha molta feina a fer i el que volem és, d'alguna manera, posar el poble en el lloc que li correspon. Nosaltres, la comarca de la Safor, és una comarca on han arribat recursos durant els darrers anys, però no és el cas de Potries. Ja sabeu que ara, per optar a les subvencions, a les línies d'ajudes, hem de presentar projectes molt elaborats, que en un poble menut on no disposem d'equips tècnics forts, el que hem de fer és suplir-ho amb imaginació i molt de treball. Nosaltres hem vingut així per a revertir la situació en la que es troba Potries, reil·lusionar a la gent i fer aplicar recursos econòmics, que això és el que està passant. Per tant, amb això, què és el que nosaltres ens havíem marcat? Doncs, d'una banda, fer un poble més amable, més acollidor, més solidari, més inclusiu i més igualitari, i sobretot més sostenible. I en aquest estem. Nosaltres som un poble rural, hem fet polítiques actives precisament per defensar la ruralitat. Som un poble que hem posat en valor el nostre patrimoni, els trets identitaris i, per damunt de tot, el nostre territori. I en el centre de totes aquestes polítiques el benestar dels nostres veïns i veïnes. De fet, som un dels pocs pobles arreu del País Valencià que creix en quant a població. La nostra escola, que és una escola rural, és un CRA, gràcies al programa Edificant hem fet una actuació per primera vegada en 40 anys, o, per exemple, la remodelació integrada del consultori mèdic, on també no s'havia fet cap actuació des de vora 30 anys. Hem fet una política activa en convertir-nos en un pol d'atracció. D'ahí s'explica el creixement de la població. No perquè hagin nascut més xiquets, que no és el cas, sinó perquè estem rebent nouvinguts. Potries en aquests moments és capital cultural valenciana i no ho és per casualitat. Això ens ha permès, aquesta distinció ens ha permès programar una extensa i variada oferta cultural d'una elevadíssima qualitat. Hem tingut el Music Fest, ara en el Porró de Sant Blai anem a fer el Blai Fest, hem tingut òpera, hem tingut teatre, art, conferències, xerrades sobre feminisme, sobre integració social, sobre refugiats, sobre memòria democràtica, sobre totes aquelles coses que el veïnat de Potries ha demanat. En el pressupost municipal, sols en l'any 2018, hem dut a terme 3 processos participatius. El Pla Municipal d'Igualtat, el Pla General d'Ordenació Urbana i els pressupostos participatius. Per tant, el veïnat, els nostres veïns i veïnes, són els que decideixen pràcticament cada dia cap a on volen que vagi este poble. Potries és el poble del Comboi i això ho ha aconseguit Compromís.